L'Ajuntament de València ha acollit la presentació dels resultats de l'estudi sobre persones sense sostre de la campanya Homeless Meetup València, elaborat per Rise Fundación. A l'acte ha assistit la vicepresidenta i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra, on ha manifestat la necessitat de caminar cap a unes polítiques d'inclusió actives on siguen les persones les que puguen decidir sobre la seva vida i no les administracions. I, per tant, en aquest camí cap a una societat inclusiva, una societat fraternal i també una societat on l'administració tinga ànima. Oltra ha recordat que el seu departament, coordinat amb l'Ajuntament de València, cedirà un total de 5 habitatges per a la posada en marxa del programa Housing First. Aquest model proporciona primer un espai segur a les persones sense sostre perquè tinguin la possibilitat d'organitzar-se i tenir consciència pròpia del que està passant per a després començar a treballar en altres qüestions.